Almodóvar de Sardañola conserven els originals del còmic del Circo Internacional d'Elsa Plaza. Artista, escriptora i activista feminista, va néixer a Buenos Aires el 1950 i resideix a Barcelona des de 1977. És l'autora del llibre El cielo bajo los pies, on analitza des d'una perspectiva feminista i social el cas de la vampira de Rabat. Amb la seva faceta d'artista i dibuixant de còmic, es mostra en aquestes peces originals de tinta i d'aquarela com utilitza la metàfora del circ per plasmar la seva experiència vital i la ruptura en la seva parella. Així, amb els personatges del siamès, de la forçuda i de la fada, representa la seva experiència personal.